Murs, així s'anomena aquest Smart Show, o el que és el mateix, l'espectacle intel·ligent que la companyia La Fura dels Baus du al Castell de Montjuïc fins al 5 de juliol. Un muntatge que evoca el concepte de setge i en què els espectadors interactuen amb dispositius mòbils. Les parets que hi ha aquí són parets de pedra que són fruit de l'opressió i del triomfalisme de pobles contra altres pobles, etc, etc. En canvi, hi ha altres muros molt més senzillets, que són com aquest, per exemple, que són transparents, però que són molt importants. D'aquesta manera arrenca el 38è Grec Festival de Barcelona. Fins al 31 de juliol es programen vora 80 espectacles multiformat de dansa, teatre, música i circ. Respecte a la temporada passada, es congelen preus i es potencien les ofertes i espectacles gratuïts. Hi ha un reguitzell de produccions internacionals i amb segell català, actors de casa nostra que porten a l'escenari barceloní per primer cop textos d'autors foranis, com és el cas del Bon Lladre, de l'irlandès Conor McPherson. Una nit jo estava tranquil·lament assegut aquí, al bar del Joe Murray. L'actor Josep Julien interpreta aquest monòleg interior d'un home immers en una fugida impossible. El que havia d'acabar sent un petit encàrrec i espantar un paio per una qüestió d'interessos, acaba amb un bany de sang i ell es veu empès a una fugida travessant Irlanda. Qui busqui entreteniment el pot trobar en una funció com aquesta i qui busqui disfrutar d'un text literari amb gruix també el pot trobar. I això és perquè és un bon text. No? El fet de sentir algú explicar una història, que en realitat això, si t'hi fixes bé, és el que és el teatre en essència. O sigui, és algú que explica una història, algú que ho vulgui escoltar. El Bon Lladre representa el Teatre Lliure de Montjuïc 4 dies del 3 al 6 de juliol. A la tardor, el muntatge farà temporada en una sala teatral de la ciutat.